Era el resultat de la consulta sobre la independència que ahir situava Arenys de Munt en el centre de les reivindicacions sobiranistes. Fins a 60 municipis catalans estudien ara seguir els passos d'Arenys. Cada vegada són més els pobles que se sumen a la iniciativa d'Arenys de Munt. Aquesta vegada ha estat el torn de Vilassar de Dalt, que ja prepara una consulta per la independència. Avui ha estat Montblanc, a la Conca de Barberà, que ha decidit sumar-se a la dinàmica de les consultes populars. Cardedeu decideix, la iniciativa cardedeuenca que promou una consulta sobre la independència, compta ja amb prop de 300 persones adherides. Girona, la primera capital de província que dona suport a una consulta popular sobre la independència. Quan jo era un bailet i el pare em va ensenyar d'on sóc. Molins de Rei també decideix. Aquest dissabte, presentació de la comissió Molins decideix i de la iniciativa per organitzar a la nostra vila una consulta popular sobre la independència. Aquest dissabte, a les 12 del migdia, al carrer de Baix, davant de la Grupa. No hi faltis, la democràcia la construïm entre tots.